Vale, la primera pregunta, què signifiquen per a tu les falles? És un orgull poder representar les falles de València que tenen tanta gent i tants fallers i falleres. Sí, és un orgull i també un somni. Jo crec que per a mi ser patrimoni és el reconeixement al treball dels nostres avantpassats, el reconeixement a un present que continua més viu que mai i un deure per a les següents generacions, per a que el cuiden i per a que el defenen a on vagin. Bueno, jo crec que per a tot el món faller, no? El ser patrimoni immaterial cultural de la humanitat es col·loca en una altra lliga, no? En la lliga de la cultura. Jo crec que és important, no? Perquè per a tot el món les falles són una festa, no? I a vegades només una festa, no? Però el ser patrimoni immaterial es col·loca al nivell de la cultura i jo crec que és important, no? No només per les falles, sinó per tot el que envolta el moviment faller, no? La indumentària, la pirotècnia, els artistes, els llibres, no? I jo crec que és important per a la nostra festa. Què has d'agrair-li a la festa de les falles? Poder haver conegut a les meves companyes de la cort, al jurat, a tots els de Junta i a molta més gent. Les millors coses jo sempre dic que són les persones, no? Les persones que coneixes, les persones que t'emportes per a tota la vida, les experiències que vius, no? I realment el sentiment de ser fallera i de ser valenciana. Bueno, a mi les falles m'han aportat moltíssim, no? A banda de les amistats evidents que pot tindre qualsevol persona en la seva comissió, són la meva vida, no? Jo crec que si avui estic així, si estic contestant a aquestes preguntes, si estic a esta banda, no? És gràcies a les falles i especialment al Teatre Faller, no? On vaig començar i on me vaig formar, no? Inclús si avui parle valencià, és gràcies a les falles. I ja per últim, un desig de futur que t'agradaria que es complira? Que desaparega el coronavirus i que puguem tindre algunes falles, mínimament alguna cosa, alguna frena i si siguera possible unes falles normals o millors. Jo crec que el desig ara més que mai està clar i que ja ni fa falta dir-ho, no? Perquè sempre diuen que els desitjos quan es diuen no es complixen, així que jo crec que tots sabeu el que jo desitge. Bé, cremar. Jo crec que és un desig que tenim tots els fallers i falleres, no? Tot el món faller. Jo ara mateix, esta pandèmia crec que s'ha tocat molt al món de les falles, no? Ens ha deixat molt tocats en molts aspectes i crec que el desig més gran que tenim ara mateix és cremar i tornar a començar. Un beset a tots els fallers, molts ànims i que tot això passarà. Pues anime a tots els fallers i falleres a que compartim amb nosaltres aquesta celebració tan especial del patrimoni. Recordar-vos que els fallers som un col·lectiu responsable i compromès i que per això ara més que mai hem que reivindicar el component immaterial de la nostra festa. Bé, jo el que vull és llançar un missatge d'ànima a tots els fallers, no? Jo crec que de pitjors hem eixit, no? El món faller tracta d'això, és una roda, cremem per a tornar a plantar, plantem per a cremar, no? I jo crec que, bueno, de les coses roïnes a aprendre i és el que fem realment les falles, no? Cremar el que no ens agrada per a tornar a començar.